No, no me la faig. A vegades sí i a vegades no. Hasta el dia de jugar no m'ho preparo tot. Soc molt despistat. Contínuament estic, a lo millor sempre et deixo alguna prenda de l'equipatge, les sabates, el calcetí. Pues igual que soc massa exigent, igual en mi mateixa i en els companys, que igual no sé si és un defecte o una virtut. No sé, no sóc calmat, tampoc, m'agradaria ser més tranquil. Que igual que sóc prou despistat d'arreu. Bueno, també te puc dir que sóc prou constant. Que li posa molta voluntat i intenta disfrutar també. I en les coses que faig m'agrada fer-ho, donar el 100% i fer-ho el millor possible. I no sé, som molt cabuts per aquestes coses. Hombre, pues una pregunta un poquet... Mon pare. Paco Genovés, no? I el fill. Arròs o pasta? Pasta. Les meves vacances perfectes? Pues... Un viatge al Carib. Estar en un lloc o visitant alguna ciutat, o en este cas en estiu en algo de platxeta, i sobretot estar ben acompanyat. Ara me pilles. No tinc una concretament, però Paquito Chocolatero. No sé, ara mateixa te diria Chiquilla de Seguridad Social, perquè me recorda les festes del poble en l'orquestra. Pues me fiqué en música canyera. Michael Jackson. Cada moment té el seu rotllo de música, però sí que te dic que me fique des de música en valencià, rock, que me mola prou. Me fique Smoking Souls, me fique també, no sé, Cac Madafaka, de tot un poquet, algo canyero. Pues ara en estos moments cap. Viatges pendents? Tots els anys solem viatjar, jo i la nòvia, i no en tinc cap. Pues visitar Japó. L'últim llibre que he llegit, Open. El diari d'Anna Frank. La bibliografia d'Andrea Gassi. La paella. Te diria que... El Club de los Poetas Muertos. Que Pulp Fiction. M'ha vingut una... Meua! Juga tranquil. No sé. El tenis. Al final, és que com ha ocupat la pilota tantes hores en la meva vida, quan tinc alguna de vacances no m'agrada fer res, però en general m'agraden molt els esports. Però bueno, si te diguera alguna cosa, no m'importaria jugar un partidet a futbol o a pàdel. Sèries. El hormiguero. Me encantan les sèries, me encanta Vikings, prou viciat a les sèries, n'hem veig un muntó. Joder, no sé. És... no sé... El causar bona impressió, no? De primeres a una persona que igual és algo influent o important, pues un poc la por ixa de causar bona impressió. No em dóna vergonya res. Òbviament, pues te diria o Rafa Nadal. Els meus del meu poble, el meu veí... Els meus amics en general, mon pare, Bené... Sempre és que venen amb mi. César... els tios... Pues un desig,
Que tocar la loteria. Si estiguera relacionat amb la pilota, pues te diria que la pilota adquirirà la importància que deu de tindre. Sí, No. aquest. Hem arribat al final del programa d'avui, Mari Carmen. Abans recordar